Hola, bon dia a tots. Benvinguts a aquesta sessió informativa sobre els doctorats industrials. Em presento, en primer lloc, jo soc Montse Pardàs, soc vicerectora de Política Acadèmica de la vostra universitat, de l'UPC. I bé, intentarem fer una breu sessió informativa per parlar-vos del doctorat industrial. L'objectiu nostre aquí és informar-vos de com funcionen aquests programes i animar-vos a participar conjuntament amb l'empresa en la que estigueu ara mateix fent pràctiques o alguna altra que tingueu vosaltres interès. En aquesta jornada participarem jo, l'Ainoa Gaudes, que és cap de projectes de doctorat industrial de la Generalitat, i Joan Francesc Còrdova, que és director de l'àrea acadèmica de l'UPC. Llavors, suposo que els que esteu aquí ja coneixeu una mica què és això del doctorat industrial, però per centrar una mica les coses, dic que el doctorat industrial són programes per desenvolupar una tesi doctoral, però en el context d'un projecte de recerca d'una empresa, sempre en col·laboració amb la universitat, però dintre d'això, d'un entorn i un context empresarial. Si parlem una mica de per què aquests programes i quin és el seu origen, aquests programes s'originen per l'impuls que les institucions públiques han volgut donar ja des de fa uns anys a aquest tipus de col·laboracions, perquè són unes col·laboracions que es consideren fonamentals per augmentar la recerca, la innovació i el desenvolupament en el teixit industrial local, que és l'interès d'aquestes institucions. Aleshores, neixen això com una de les estratègies per fer front a aquests reptes que com a societat ens plantegem i que han d'anar a través de fomentar a les empreses aquest augment de valor afegit fent aquesta RDI. Com nosaltres, com a universitat, evidentment, a la universitat pública, també estem totalment compromesos amb aquest objectiu i estem implicats. En particular, nosaltres a l'UPC, des de l'Escola de Doctorat, és un dels objectius que volem fomentar, aquest tipus de col·laboracions. I el que volem és aconseguir implicar-vos i també a vosaltres, ja que pensem que, juntament amb la societat, que ja he dit que és la gran beneficiada de tot això, sou vosaltres també els principals beneficiats amb aquests programes. Aleshores, jo us vull parlar una mica breument de quins penso des del meu punt de vista que són els avantatges d'aquests programes. I a continuació l'Ainoa us explicarà només en concret el seu funcionament. Aleshores, comencem amb algunes dades d'aquests programes. Com us deia, les institucions públiques estan molt implicades i la Generalitat en particular, però no només la Generalitat, sinó que són programes que també s'estan fomentant tant a nivell estatal, amb els doctorados industrials, com a nivell europeu amb els European Industrial Doctorates, convocatòries específiques, per tant no és una cosa particular nostra, sinó que és una cosa d'un entorn molt més global, que s'estan fomentant aquest tipus de doctorats. A nivell nostre, la Generalitat ha sigut una gran impulsora d'aquests projectes i ja des de l'any 2012 van fer un pla pilot en el qual l'UPC va ser una de les principals participants. En aquell any es van fer 17 projectes i 11 eren de l'UPC i al llarg d'aquests anys, des del 2012, l'UPC ha participat en 208 projectes i fins ara s'han llegit 49 tesis. I, per exemple, aquest últim any, per donar-vos una idea de les xifres, s'han presentat 26 projectes nous el 2020, el 2021 encara no tenim dades, però del 2020 es van presentar 26 projectes nous, d'un total de 98 en l'àmbit universitari català. Per tant, l'UPC és una part important de la participació d'aquests programes amb la Generalitat per fomentar aquest doctorat industrial. I, dit una mica això, per què penso que ens cal animar-vos a participar-hi i quins penso que són els avantatges per als diferents actors en aquest procés. En aquest procés ja dic que hi ha 3 actors, que són vosaltres, els estudiants, hi ha les empreses i hi ha la universitat. I penso que aquests programes són avantatjosos per als 3 actors que hi participen. És a dir, és un programa que tothom hi surt guanyant.
Però jo penso que realment qui més hi surt guanyant aquí és, part de la societat també, sou vosaltres, els estudiants, perquè realment són programes que us ofereixen una sèrie d'avantatges. Deixeu-me explicar una mica quins són els que jo veig, no? En particular, és un programa per assolir un grau de doctorat, que com sabeu és el nivell acadèmic més alt que podeu assolir, no? Que us obre les portes a la via acadèmica, si us interessa, com qualsevol programa de doctorat. I aquests títols de doctor, així com fa uns anys a l'empresa espanyola no es valoraven massa, perquè teníem una empresa que no estava molt implicada a nivell de recerca, sí que hem de dir que en els últims anys es comencen a valorar molt més els títols de doctor. A l'estranger ja des de fa molts anys que les posicions més altes de nivell de direcció tecnològica de les empreses les han fet doctors, no? I això està començant ja a arribar aquí, no? I també tot el que és recerca, cada vegada tenim més empreses que fan recerca, també tenim empreses molt grans, multinacionals, que estan al nostre entorn i que fan recerca, i aquestes empreses bàsicament busquen això, no? Doctors. Per tant, és a dir, com a tot doctorat, i això no és específic del doctorat industrial, us pot obrir portes a millors condicions laborals i a més facilitat de promocionar-vos en el futur. Però què us aporta específicament el doctorat industrial? Bé, doncs el doctorat industrial us aporta una dualitat, no? Perquè us permet rebre les coses positives de dos mons, no? Que és el món acadèmic i el món empresarial. És a dir, per una banda estareu treballant parcialment a l'empresa i per tant això us implica en el desenvolupament de projectes, en la planificació, en la interacció amb clients. Per tant, tot el món empresarial el seguireu tinguent durant aquests anys, però per altra banda estareu també immersos dintre d'un entorn universitari, la qual cosa us aporta uns tutors d'una àrea especialitzada de recerca, que seran els tutors de l'àmbit universitari, i us donarà una formació acadèmica en recerca. Us permetrà també, per exemple, col·laborar amb altres estudiants de doctorat que hi hagin a la universitat. Per tant, no esteu només en el món empresarial, sinó que també teniu aquesta vessant acadèmica. I permet millor mantenir obertes les dues vies de desenvolupament laboral. Si vosaltres penseu que una via d'interès per vosaltres pot ser una via acadèmica de desenvolupament laboral, de quedar-vos a la universitat, aquesta via es manté oberta, però també la via empresarial perquè esteu ja des de l'any 1 treballant parcialment a l'empresa. Què més? Aquests ajuts us explicarà més bé l'Ainoa, però també us financen, per exemple, mobilitat. Per tant, feu un doctorat amb l'empresa, amb la universitat, però a més amb possibilitat de fer estades per congressos, per estades amb altres seus de la vostra empresa. Per tant, us permet aquests avantatges. I bé, finalment dir això, que potser és veritat que les condicions els primers anys no són tan bones com les que tindríeu si anéssiu directament al món laboral, perquè són unes condicions que venen marcades pel programa, però que heu de considerar-ho com una inversió de futur, algo que, un cop acabeu això, haureu adquirit uns coneixements, unes competències i una experiència que se us valorarà tant en el món acadèmic com en el món empresarial actualment. Això, per tant, serien els avantatges per vosaltres i per això vull animar-vos a que considereu aquests programes, però perquè aquests programes tinguin èxit hem d'implicar-hi també les empreses. Aleshores, vosaltres esteu en contacte amb empreses i el que heu de, si voleu tirar endavant un projecte amb la vostra empresa, heu de convèncer-los també que això pot ser interessant per a ells. I això us ho explicarà l'Ainoa en més detall, però bàsicament això, podran obtenir finançament que els hi pot ser d'interès i, per altra banda, però sobretot obtindran la col·laboració en la seva feina, en la seva feina de desenvolupament, de professors universitaris amb un coneixement molt especialitzat que els hi pot ser d'interès i així obtenen una transferència de coneixement de l'empresa de la universitat cap a l'empresa. Per tant, això és una cosa que ells han de valorar com un valor afegit molt important, no només el finançament que obtenen, sinó aquesta transferència de coneixement que obtenen a través dels tutors que us dirigiran la feina a vosaltres. I finalment per la universitat també és interessant perquè
ens ajuden a establir lligams amb aquestes empreses, poden ser l'origen de nous projectes de transferència en el futur, ens obren línies de recerca i també ens donen un inici de finançament per a aquestes noves línies que es puguin obrir. Per tant, és d'interès, ja dic, per als tres actors, estudiants, empresa i universitat. Per tant, això és una mica el que us volia dir. Per concloure, això, que penseu que són iniciatives que s'estan fomentant tant per governs locals, estatals com europeus, que l'objectiu és incentivar la recerca i la innovació en les nostres empreses, millorar la competitivitat i que nosaltres estem totalment compromesos des de la universitat amb aquest objectiu i volem implicar-vos-hi també vosaltres. Per tant, el que volem és que entengueu aquests projectes i si us animeu a participar-hi, engresqueu a les vostres empreses a presentar projectes que puguin anar en aquesta línia. I amb això acabo i si teniu preguntes, després en el torn de preguntes ho parlem. I de moment dono pas a l'Ainoa Gaudes, que com us he comentat és la cap de projectes de doctorat industrial al Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat i us explicarà amb molt més detall el funcionament dels programes. Bé, doncs, molt bon dia. En primer lloc, voldria agrair a la vicerectora, la doctora Montserrat Pardàs, per aquesta magnífica introducció amb totes les dades, sobretot de la gran participació que té la UPC dins del programa. I també volia agrair al director de l'àrea acadèmica, en Joan Francesc Còrdova, per ajudar-nos a trobar aquesta oportunitat de venir a explicar-vos el pla de doctorats industrials a tots vosaltres. Bé, en Joan Francesc coneix molt bé el pla, l'ha gestat, l'ha dirigit molts anys, jo he tingut el plaer de treballar amb ell i, per tant, sap que pot ser una molt bona oportunitat per tots vosaltres que esteu fent el màster dintre de l'empresa i que, bé, aquesta recerca pot tenir un potencial per acabar de desenvolupar-se mitjançant un doctorat industrial. Llavors, la meva idea ara és donar-vos una mica les nocions de què és un doctorat industrial, també nodrir-vos d'arguments perquè vosaltres, un cop estigueu convençuts, ho pugueu explicar a la vostra empresa i al vostre director de màster que pugui esdevenir el vostre director també de la tesi. I bé, doncs, que tingueu aquests arguments, aquestes eines perquè ho expliqueu i que siguin ells els que vagin fent aquesta part més formal de petició o sol·licitud de l'ajut. Però que vosaltres sigueu una miqueta els motors, els impulsors d'aquesta idea si veieu que aquesta recerca té prou entitat per ser una tesi doctoral. D'acord? Doncs bé, si el meu company em pot posar la presentació, com us he dit, us explicaré en primer lloc què és un doctorat industrial. Doncs bé, com deia la vicerectora, un doctorat industrial neix, és un projecte de recerca estratègic. Generalment neix dintre del que seria una necessitat empresarial per solventar un repte, una necessitat que tingui aquesta empresa i que potser per ell sol no pot acabar de desenvolupar aquesta idea i necessita d'aquest coneixement punter que hi ha a l'entorn acadèmic. Normalment no es basen només en innovacions, podríem dir millorar el producte de la competència, sinó que ja busca fer un salt estratègic, posicionar-se molt més enllà de la competència i per tant necessita d'aquest coneixement punter de l'entorn acadèmic. Llavors, com a entorn empresarial, puntualitzar que des de ja fa uns anys que acceptem no només empreses privades, sinó també fundacions, ONGs i fins i tot administracions públiques, sempre que quan no siguem la pròpia Generalitat per un tema d'autofinançament, doncs poden haver-hi moltes agències, institucions, fins i tot ajuntaments o consorcis que poden participar com a entorn empresarial. De la mateixa manera, com a entorn acadèmic, doncs bé, sí que sempre hi ha d'haver-hi una universitat, perquè recordem que aquest títol de doctor l'expedeix una universitat catalana, per tant, la universitat hi ha de ser, però també pot ser en col·laboració amb un centre de recerca, un centre tecnològic, una fundació hospitalària, etc., que sigui també part d'aquest grup de recerca que estigui impulsant aquest doctorat industrial. Doncs bé, tenim aquests dos entorns, però diguem que la tercera pota, que és molt important, d'acord? O sigui que nosaltres avui ens adrecem a vosaltres perquè us considerem una part igualment important, és el doctorand o doctoranda
que portarà a terme aquest projecte en forma de tesi doctoral. Llavors, creiem que per vosaltres és una molt bona oportunitat perquè, com veieu, hi ha aquests dos entorns i la vostra formació, per tant, serà totalment dual. O sigui, la nostra idea és que aprengueu i vegueu tant del que és la cultura de l'empresa, no? amb els seus timings, la seva manera de treballar, com de l'entorn acadèmic, amb tot el que comporta les presentacions, les ponències, els congressos, tot el que comporta treballar en un entorn de l'estil acadèmic. Llavors, per tant, vosaltres tindreu aquestes dues visions, parlareu els dos llenguatges i haureu d'integrar les necessitats i les visions de cada un d'ells per portar a terme aquest doctorat industrial. Molt bé, doncs, part dels beneficis ja els ha explicat la vicerectora, però sí que és veritat que nosaltres des del programa ja fa anys que estem fent avaluacions del que seria l'impacte d'aquests projectes dintre les empreses i tenim alguna sèrie d'arguments que us poden servir a vosaltres a l'hora de comentar amb els vostres tutors de màster dintre l'empresa o dintre de l'acadèmia aquest interès que pot sorgir de fer una tesi d'aquesta recerca. Bé, per l'entorn empresarial, per ells els permet captar i formar talent dintre de la pròpia empresa. Un doctor industrial és un treballador de l'empresa. Vosaltres ara teniu un conveni de pràctiques, però al moment de fer el doctorat industrial esdevindríeu treballadors. És a dir, tindreu aquesta formació, aquesta experiència com a treballador. Per l'empresa també és molt interessant poder accedir a tot el coneixement i les infraestructures que tenen dintre del món acadèmic. És a dir, a vegades hi ha empreses que no poden comprar o no podrien fer la inversió en un supercomputador, però sí que a través d'aquest doctorat industrial podrien fer-ne ús o fer ús de laboratoris o el que sigui necessari. I, per tant, creiem que això és un impacte important, és un impacte directe a l'activitat de l'empresa que li permet, com ja us he dit abans, fer aquest salt qualitatiu i quantitatiu a nivell de producte o de servei perquè són accessos a coneixements punters. Per part de l'entorn acadèmic, és veritat que és més fàcil convèncer amb un acadèmic per dirigir una tesi de doctorat industrial perquè creiem que ja tenen un ampli coneixement del que és la tesi de doctorat industrial i, per tant, ells saben que a nivell de qualitat de les publicacions, a nivell del que seria la qualitat de la tesi, és equiparable a qualsevol altra tesi, està expedida per la universitat i, per tant, són tesis de gran qualitat. A més, els hi poden afegir l'oportunitat d'obtenir patents, propietat industrial, és a dir, a part de tot el que comporta una tesi de per si, totes aquestes publicacions i direccions que li serveixen a nivell curricular, a més porten la possibilitat de patentar, que cada cop més té més valor dintre del currículum dels investigadors. Per tant, també els incrementa, ja no només com a investigadors, sinó com a grup de recerca, el seu atractiu de cara a la societat. Estan posant la seva recerca a disposició del públic general i per tant, té aquest servei social. I a mesura que es fan aquestes tesis, també consolida la relació amb les empreses, perquè no és només una investigació sota contracte, sinó que ja hi ha una direcció d'una tesi i, per tant, la relació és molt més íntegra. I per vosaltres, els doctorants, com us he dit abans, és aquesta formació en un entorn dual, us crea contactes i xarxes tant a nivell acadèmic com empresarial, us dona aquesta satisfacció de desenvolupar una recerca propera al mercat i com la resta de tesis, podreu gaudir d'aquestes experiències internacionals, tant en format de congressos, d'estades, i anar fent créixer aquesta xarxa i aquests contactes. Només com a resum, per si necessiteu una mica argumentar aquest programa de cara a les empreses, podem dir que des que vam començar amb el pilot, com bé ha explicat la vicerectora, amb una gran participació de la UPC, ja portem
ja podríem dir més de 700 projectes juntament amb els que hem anat aprovant amb aquesta vigent convocatòria de 2021, però diguem que aquests serien els números de tancament de la convocatòria del 2020. Ja portem més de 700 projectes. A nivell de tesis ja hem superat les 189 tesis llegides, vull dir que a poc ja anem assolint ja uns números prou importants anualment, tant de concessió d'ajuts com de tesis llegides. Han participat gairebé totes les universitats del sistema català, els centres cerques també tenen una alta participació, hi ha més de 463 empreses que han participat, de totes les mides. Aquí hi ha una representació, majoritàriament són pimes, perquè és una mica la realitat del panorama empresarial català, però també hi ha una alta participació tant de startups, de spin-offs, grans empreses, un 22%, i també el que comentàvem abans, altres empreses podríem incloure administracions i fundacions i totes aquestes altres tipologies d'empreses que també participen al programa. A nivell d'investigadors, ja portem més de 524 investigadors participants diferents, de 360 grups de recerca. Les temàtiques i els àmbits de coneixement d'aquests investigadors i grups són molt variats. Sí que és veritat que en un inici vam començar amb les tecnologies i amb les ciències de la vida i químiques sent les majoritàries, però a poc altres àmbits de coneixement, com podrien ser les ciències socials, han anat augmentant la seva proporció de participació dintre del programa. I bé, és important que el programa també englobi tots aquests àmbits de coneixement i, sobretot, moltes vegades fomentant el que hi hagin projectes que combinin diferents àmbits i que siguin llavors molt més enriquidors a nivell d'usos a la societat. És un programa que també tenim un finançament, ja us explicaré més en detall què és el que financem, però estem molt orgullosos i estem contents de poder dir que a part d'aquest finançament que donem nosaltres des de la Generalitat, estem fomentant que les empreses també inverteixin a nivell privat un import important de capital en innovació, en investigació i desenvolupament. Podríem dir, en certa manera, que per cada euro que posa la Generalitat, les empreses n'aporten 2, o sigui, estem superant ja els 95,7 milions d'euros del que genera només el programa, vull dir que fem una miqueta de palanca a nivell empresarial per la innovació i el desenvolupament i, per tant, és important destacar-ho. Molt bé, ja us he explicat una mica el programa i si esteu ja interessats us passo a descriure els requisits que cal complir. Per part de l'entorn acadèmic és relativament senzill. El director de la tesi ha de ser un membre d'un grup SGR. Actualment, per la majoria d'investigadors que estan publicant i dirigint tesis, és un requisit assequible ser membre d'un grup SGR, que no és més que un reconeixement que dona la Generalitat a tots aquests investigadors que són actius en el món de la investigació i la recerca. Però, evidentment, si hi ha investigadors reconeguts tant per la Generalitat amb UniCrea com a nivell europeu amb UniERC, que són ja investigadors molt potents, molt competents. Aquests també participen en el programa. I bé, diguem que l'entorn empresarial en aquest aspecte seria el que caldria cobrir un requisit, podríem dir, una miqueta més important, perquè és a nivell econòmic, perquè a l'entorn empresarial sí que, com us he dit abans, els demanem que us contractin, que vosaltres sigueu treballadors de l'empresa i, per tant, sí que han de fer aquesta inversió amb la vostra contractació, que vindria a ser, nosaltres a les bases hem establert que sigui una retribució bruta mínima de 22.000 euros. Això és un mínim que establim a les bases, tot i que sabem que en diferents sectors, en el cas que en aquest cas puguin ser el vostre, aquestes retribucions són molt superiors. Nosaltres només establim un mínim de 22.000 euros bruts anuals. I llavors que també la contractació laboral sigui de 3 anys, que és el que dura l'ajut. Això a nivell econòmic, i també demanem a les empreses que hi hagi un tutor que sigui la persona que us supervisi.
No sé si actualment teniu ja una persona responsable per al màster, pot ser la mateixa, no cal que sigui doctor, simplement és una persona que us faci de tutor i que vetlli perquè la tesi es vagi desenvolupant correctament. Aquests dos entorns, empresarial i acadèmic, han de signar un conveni de col·laboració, que això podríem dir que és una mena de contracte entre les dues parts i que, en el fons, no deixa de ser la pedra angular d'aquest projecte de doctorat industrial. Per què? Doncs perquè, en el fons, serà la que vetllarà perquè tot es desenvolupi de forma correcta. Com us he dit abans, nosaltres, per exemple, volem que sigui que tingueu una formació totalment dual. I llavors, aquí en el conveni els demanem, sisplau, que estableixin el temps que passareu en cada entorn. Idealment podria ser d'un 50% a l'acadèmia o de l'empresa, però és veritat que la majoria de projectes tenen singularitats i pot ser que a l'acadèmia, a la universitat, tingueu l'equipament necessari i hagueu de passar molt més temps a l'acadèmia que a l'empresa, però la idea és que tot això ja es pacti prèviament. També important, per exemple, que està explicitat a les bases, és la propietat industrial. Pot ser que en funció del know-how que porti el grup o l'empresa hi hagi un repartiment. Tot això és el que demanem que les empreses i els acadèmics estipulin i pactin prèviament a començar el doctorat industrial, perquè és una cosa que si es treballa i que es deixa ben establert, garantirà que el funcionament del doctorat industrial vagi gairebé sol. A nivell vostre, clar, us donarà aquesta garantia que no us posaran cap pega a l'hora de vosaltres poder demanar per fer una estada o poder fer un congrés, etc. La majoria de les universitats és veritat que ja tenen bastant interioritzat el model de conveni de col·laboració i no us suposarà cap mena de problema a l'hora d'establir les relacions entre empresa i entorn acadèmic. A nivell vostre com a doctorats industrials, l'únic que demanem és que tingueu un perfil adient per ja desenvolupar aquest projecte, que tingueu una nota d'expedient acadèmic superior a 6,5, entre el que seria la part proporcional entre el grau i el màster, i bé, està obert a totes les nacionalitats. Això no hi ha cap mena d'impediment i pot participar tothom. Doncs bé, d'aquí una mica d'aquests requisits que us he comentat, és important que us quedeu, perquè segurament serà el principal escull que trobareu, amb aquest esforç de contractació que tenen les empreses. Com us he dit, calculant que siguin uns 22.000 euros bruts mínim, més la quota patronal, ens podíem anar a gairebé 30.000 euros bruts anuals, cosa que faria que en aquests 3 anys fos uns 90.000 euros. Això pot ser una mica el que us comentin. Ostres, jo ara no em va bé fer aquesta contractació. Doncs bé, com a argument, també sempre us demanem, us diem que els hi comenteu que és un ajut que és molt fàcil de compatibilitzar amb altres ajuts que pugui estar gaudint l'empresa. A nivell d'entorn acadèmic és evident, si el grup té altres ajuts, és fàcilment compatibilitzable amb el nostre ajut a nivell de material, del que sigui. És molt fàcil també de justificar i si ja tenen experiència amb els grups SGR de la Generalitat, la manera de justificar és molt similar. A nivell d'empresa és important que els hi pugueu explicar que si l'empresa gaudeix d'un CDETI o d'un ajut o un crèdit de l'Institut Català de les Finances, es pot treballar juntament amb aquest doctorat industrial. Si tenen també altres projectes col·laboratius de l'estil retos, nuclis d'acció o a nivell europeu, també es pot compatibilitzar. I bé, l'empresa moltes vegades, aquestes empreses que són innovadores, un dels mecanismes que fan servir és un sistema de deduccions fiscals o bonificacions simplement per aquesta activitat d'I+D que tenen pròpia. En el cas que aquestes empreses s'estigui aplicant deduccions fiscals o bonificacions per personal investigador, podríem dir que vosaltres, com a personal investigador que està fent una tesi, també podeu entrar dintre d'aquest sistema de bonificació. A nivell de doctorat industrial, també fins i tot arriba a ser compatible amb altres convocatòries que, com ha comentat abans la vicerectora, hi ha, perquè hi ha molt d'interès en què hi hagi aquesta recerca col·laborativa.
tant a nivell espanyol com a nivell europeu, doncs podria arribar a ser compatible el nostre ajut. Doncs bé, ja he explicat una mica què és compatible, us explicaré l'import que donem. Bàsicament, la modalitat majoritària d'ajut és el que diem d'ajut cofinançat. Donem diners tant a el que seria l'entorn empresarial com a l'entorn acadèmic i el doctorant. Llavors, és un finançament que ja, quan l'atorguem, el donem per ja els 3 anys, no cal renovar anualment, simplement fer un seguiment i llavors ja avancem la següent anualitat. I, com us he dit, és altament compatible amb altres ajuts que es pugui estar gaudint l'empresa i en el cas que hi hagi aquest cofinançament. Llavors, per què és compatible? Doncs nosaltres, per exemple, a nivell de l'entorn empresarial, donem 21.600 euros com a concepte de supervisió empresarial. No és per la vostra contractació, és un ajut que donem per supervisió. Llavors, si hi ha altres ajuts per contractar-vos a vosaltres això, el nostre podria ser compatible. Són 21.600 euros que donem pels 3 anys. Nosaltres representa que anualment aniríem avançant-vos 7.200 euros, que podríeu gastar o, si no, acumular per l'any següent. Fins al tercer any no cal que es justifiqui aquest import de 21.600 euros. Llavors, el mateix import donaríem pel grup de recerca i també el mateix procediment. Nosaltres avancem, es pot fer ús, o sigui, es pot anar gastant o acumular per l'any següent. També us haig de dir que, a nivell de grup de recerca, sí que sabem de la manera de com funcionen les universitats i també hem donat una petita borsa en concepte d'overhead per tot el que serien despeses indirectes del projecte, per tal que el grup de recerca pugui gaudir d'aquests 21.600 euros íntegres. Aquests imports es sumen també al que rebria el doctorant. Vosaltres, com a doctorants, tindríeu una subvenció de la matrícula de 1.872 euros per poder matricular-vos a el que serien les tuteles de tesis anuals i també, finalment, el que seria dipòsit i el dipòsit de la tesi i la defensa. També gaudiu d'una borsa de mobilitat de 6.600 euros, que és molt interessant perquè té el funcionament similar a les altres partides. És a dir, nosaltres el primer any us donaríem 2.200 euros que podríeu decidir, per exemple, fer un ús parcial per anar a un congrés a presentar uns resultats, o si encara no està en aquest moment de poder publicar les dades, es podríeu acumular i l'any següent, amb aquests 4.400 euros, fer una estada per Europa. O si no, el darrer any amb 6.600 euros, fer una estada a l'estranger. Per exemple, als Estats Units, canviar de continent, que són normalment viatges més cars. Doncs teniu aquesta flexibilitat que podeu adaptar a les necessitats del vostre projecte. Llavors, nosaltres també des de la Generalitat us financem la meitat de les hores de formació transversal que se us demana dintre del programa. És a dir, es demana un total de 60 hores, 30 hores us les finançaríem nosaltres amb un curs que anualment convoquem amb el que podríem dir coneixements que creiem que són d'interès empresarial. O sigui, són coneixements que no vindrien a ser del que seria el core de la vostra tesi, però que sí us completarien a nivell professional. Per exemple, als nostres cursos s'ofereix la possibilitat de formació a l'hora que sapigueu gestionar projectes, sapigueu cercar finançament públic alternatiu, de protecció de la propietat industrial, de com de la idea es pot crear un negoci, etcètera. Són aquest tipus de coneixement. I bé, aquest seria el model d'ajut més habitual que donem. A nivell d'això, que els projectes a vegades tenen particularitats o vosaltres a nivell de professional també hi ha algunes característiques particulars, vam crear una modalitat que podríem dir d'ajut específic, que són aquells que donem
per quan, per exemple, que hi ha casos, l'empresa no pot contractar directament el doctorant, sinó que ha de transferir els diners perquè sigui l'entorn acadèmic el que els contracta. El pla, diguem que com a objectiu inicial era el de la inserció de personal altament qualificat, de doctors en empreses. Doncs aquest podríem dir que us contracti una universitat no va totalment alineat amb aquest objectiu d'inserció de doctors. Per això vam crear aquest tipus de modalitat d'ajut específic on no donem diners ni a l'empresa ni al grup acadèmic. Només us donaríem a vosaltres com a doctorants. O sigui, no potenciem o no financem tant aquest tipus de projectes. Són projectes de doctorat industrial, però no els incentivem tant. Per exemple, hi ha casos també de dedicacions de temps parcial a la tesi, doncs tampoc no ho fomentem tant. O, per exemple, que el centre de treball sigui fora de Catalunya. Tornem al que dèiem abans. La idea és que també hi hagi una inserció de personal altament qualificat dintre d'empreses catalanes. Doncs, en el cas que sigui fora de Catalunya no s'incentiva tant, però sí que es reconeix dintre del programa com a projecte de doctorat industrial. Molt bé. Ja us he fet una mica el resum. Si teniu algun dubte us podem resoldre, alguna particularitat del vostre projecte, us ho podem resoldre ara després de l'exposició o bé contactant amb nosaltres i llavors ens podeu explicar els vostres casos més en concret. Llavors, si ja teniu una mica la idea, com participar en el programa? Doncs bé, és relativament fàcil. O sigui, el procediment de participació l'hem intentat simplificar a nivell de gestió i tràmits. El primer pas que s'ha de fer és presentar un formulari. Això sí que us ho diem, que encara que sigueu vosaltres els promotors d'aquest doctorat industrial, aquí sí que ha d'haver-hi un compromís clar per part de l'empresa, sobretot que us contractarà, i del director. Llavors, demanem que siguin ells els que ens presentin. Ells s'han de seure a l'hora de fer aquest formulari, encara que vosaltres els ajudeu una mica, però que siguin ells els que ens presentin aquesta documentació, també com a clar acte de compromís. Aquest formulari és molt senzill, és un PDF de 6 pàgines. La primera pàgina seria explicar una mica què és l'empresa, una descripció de l'empresa i de 4 detalls. La següent pàgina seria la descripció del grup, també molt breu, i mitja pàgina del que seria el projecte. No cal entrar en detalls, ni en fites, ni en pressupostos, simplement el projecte, mitja pàgina de què anirà. I sobretot la tercera pàgina és molt important, que és descriure el candidat que es necessitarà per portar a terme aquest projecte. En el cas que sigueu vosaltres els que esteu fent aquest impuls, vigileu que aquesta descripció s'ajusti també al màxim al vostre perfil. Les darreres pàgines són ja per al candidat, que llavors ja un cop estigui publicada a la web, això sí que demanem que aquest formulari ens l'envieu nosaltres fem una difusió pública d'un mínim de 5 dies a la nostra web. En aquest moment, encara que hagueu sigut vosaltres els impulsors, doncs també haureu de fer-ho via web, ompliu el formulari i ens el torneu a enviar. I bé, en el cas que també, per exemple, no pugueu impulsar dintre la vostra empresa, però vosaltres estigueu interessats en aquesta possibilitat del doctorat industrial, doncs també podeu aplicar als projectes que tenim en obert. Mira, aquí està la pàgina web, us l'ensenyo breument. Tenim un apartat de projectes que estan cercant candidat, doncs seria això mateix. Doncs vosaltres podríeu anar mirant per diferents àmbits el que us podria interessar. I com us he dit, aquest PDF de 5 pàgines, doncs aquí jo us he posat les darreres pàgines, que seria la part d'emplenar pel candidat. Posaríeu les vostres dades, les vostres certificacions i una carta de motivació. I això ens ho enviareu a nosaltres i llavors ho reenviaríem a les empreses. Tot això, doncs, fem que les empreses i el grup acadèmic faci aquesta selecció del candidat i un cop ja tenen tot tancat, doncs llavors ja és el moment de demanar l'ajut, els diners a la Generalitat. Per això la sol·licitud és un moment que sí que tenim marcat al calendari, que us ensenyaré a continuació. La gran avantatge
d'aquesta ajuda, dels doctorats industrials, és que estem oberts, la convocatòria està oberta tot l'any, vull dir, obrim al febrer i tanquem al desembre. En aquest moment, aquestes passes inicials de propostes de projectes ens poden arribar en qualsevol moment, però sí que quan ja hem fet el match entre el grup, empresa i el candidat, sí que obrim cada 3 mesos una finestra, o sigui, tenim 4 moments de l'any on se'ns pot enviar ja aquesta sol·licitud d'ajut. Això haurien de fer-ho l'empresa o el grup acadèmic, on ens presentaria tot aquest conveni de col·laboració que us he dit que és tan important que pactin entre ells, l'acte de selecció, on hi hauria una descripció de tots els candidats i els motius de selecció, la carta un document d'admissió a doctorat i els vostres certificats acadèmics. Un cop ho envien això, també és un procediment ràpid i senzill amb una oficina virtual de tràmits. Doncs llavors nosaltres recepcionaríem, revisaríem que estigués tot correcte i intentaríem resoldre el més aviat possible. Com us he dit, hi ha aquests 4 períodes. Intentem que entre un mes i mig, 2 mesos, tinguem ja la resolució. I després hi ha el pas d'acceptació d'ajut, que intentem que sigui això. Entre uns 60 dies, si fos una persona que necessités un permís de residència o de treball, doncs ampliaríem aquest període fins a 4 mesos. Vull dir, amb això no hi ha cap problema. I finalment, el calendari que us he comentat. Estem oberts tot l'any. Això també és important que ho retingueu a l'hora d'explicar aquesta possibilitat a les vostres empreses. Està obert tot l'any. En qualsevol moment es pot presentar la proposta i un cop ja estigui tot el conveni tot lligat, doncs hi ha aquests períodes de sol·licitud. Ara veieu que ja el proper serà després de l'estiu, cap a l'octubre, on ja es presentaria tota la documentació per obtenir l'ajut. I bé, per part meva, això és tot. Dir-vos que estem disponibles amb la nostra pàgina web, teniu els telèfons de contacte, els correus. Si teniu qualsevol problema per acabar de parlar amb l'empresa, podeu contactar amb nosaltres, us podem ajudar, podem fer una reunió virtual amb ells i acabar d'explicar totes aquestes particularitats del programa. I crec que ja està. Per part meva, moltes gràcies per convidar-nos i si teniu algun dubte, ara estarem encantats de respondre-us. Gràcies. Bon dia, soc Jean-Francesc Còrdova i simplement ara és una mica per recordar-vos un parell de coses i per identificar si hi ha preguntes. El parell de coses, una és, ha sortit la finestreta de l'adreça de doctorats industrials i jo diria que és una adreça que faríeu bé a copiar. Primer per una cosa, perquè si li dieu amb ells a quin campus voleu que us enviïn un petit obsequi, després això us arribarà. És un petit obsequi, és una bossa de roba que us ajudarà per si voleu anar a la platja i una ampolla d'aquestes metàl·liques amb una mica de promoció. Això ens ho enviaran a nosaltres i nosaltres ho distribuirem pels diferents campus de l'OPC en funció del que ens digueu. Per tant, el Xavi ara tornarà a posar segurament l'adreça del correu electrònic. Però també és molt important perquè ara us hem donat molta informació. Jo diria que d'aquesta informació estarà disponible al web perquè aquesta presentació es gravarà. Potser el més interessant és que si veieu que hi ha possibilitats que en el vostre entorn pugui haver un doctorat industrial, no dubteu en adreçar-vos a l'equip del pla. Ells us ajudaran, resoldran els dubtes que pugueu tenir, parlaran amb l'empresa per clarificar qüestions legals, qüestions econòmiques, qüestions de diversa índole. Per tant, que tingueu aquesta adreça i jo crec que és especialment interessant. Mai sabeu, mai podeu saber quan pot sorgir una oportunitat de fer un doctorat industrial i és una qüestió que jo crec que té molt valor. És a dir, les empreses cada vegada necessiten més innovar si no volen morir, sobretot les empreses tecnològiques, i això significa que no només necessiten persones que aprenguin el que està en els llibres, sinó que necessiten persones que sàpiguin fer recerca, que sàpiguin interpretar la recerca, que sàpiguin anar a un congrés i identificar el valor afegit per la seva empresa d'aquelles innovacions, que sàpigui també
demanar ajuts i aconseguir finançament i aconseguir partners per impulsar col·laboracions que siguin importants per a les empreses, i això i moltes altres coses és el que es pot donar un doctorat industrial i, per tant, és una possibilitat d'aconseguir desenvolupar-vos i de projectar-vos cap al futur d'una manera molt sòlida. Això passa en molts casos. No sé, vaig a mirar a veure si hi ha alguna pregunta en concret o si algú s'anima. Molt bé. Alejandro ens diu que si es pot fer dedicació parcial al doctorat industrial. Com us ha dit l'Ainoa, el doctorat industrial preveu dues modalitats. Una, podríem dir, la de cofinançament, que és l'estàndard, que és la que hi ha més finançament. Aquí sí que es requereix que la dedicació al projecte de doctorat industrial sigui a temps complet, a dedicació exclusiva. Però si vols fer el doctorat industrial, diguem, a temps parcial i combinant-ho entre altres funcions, amb altres tasques, sí que hi ha la possibilitat d'ajut específic, que potser no és tan atractiva per l'empresa en particular, però que a vosaltres us permetria igualment tenir la matrícula gratuïta o tenir la bossa de mobilitat a la vostra disposició o poder participar en els cursos de formació en competències transversals que ells organitzen. En quant a les ajudes per a l'empresa, continua dient Alejandro, en cas de portar més d'un any, hi ha alguna opció perquè tingui alguna subvenció? Segons la informació sembla que no, segons les bases sembla que no. És a dir, el doctorat industrial ajuda que es pugui desenvolupar talent que ja està a les empreses, però sobretot incentiva a nivell econòmic, per tant, li dona més prioritat a que es capti nou talent. I per tant, tot i que preveu en aquesta modalitat d'ajut específic que pugui haver gent que tingui més antiguitat en l'empresa no rep aquest ajut. Sí, el rebrà, perdó, perquè us he confós una mica, sí que el rebrà l'empresa, perdó, sí que el rebrà l'equip de recerca, no el rebrà l'empresa. Per tant, hauria de ser un ajut en la modalitat de cofinançament estàndard, però l'empresa hauria de renunciar a la seva part. Diu, per als casos de dedicació parcial... vale. Joan Altés. Diu, una última pregunta. Pel que fa a les publicacions, quan papers cal publicar? Això depèn. Penseu que un doctorat industrial és un doctorat estàndard i, per tant, els criteris de valoració, els reptes acadèmics, les fites acadèmiques que us posin seran els del doctorat, els del programa de doctorat. No, per ser un doctorat industrial no has de presentar ni més ni menys ponències o no has de tenir més o menys patents. Això està molt més vinculat al programa de doctorat, doncs el programa de doctorat en matemàtica aplicada o en el programa de doctorat en intel·ligència artificial. En el programa de doctorat al que esteu vinculats, aquells són els criteris que seran els mateixos que per als altres estudiants que no estan fent un doctorat industrial. Diu el Joan, pel que fa al punt d'accés a infraestructures, es refereix a les infraestructures del grup de recerca a l'àmbit universitari que col·labora o el programa dona accés a uns recursos en concret? Quan fas un doctorat industrial, estàs col·laborant en els dos entorns i això significa que, evidentment, com a persona que s'està formant com a recercaire a la universitat, podrà fer servir les instal·lacions que té a la seva disposició el grup de recerca, però moltes vegades no som conscients de que les mateixes empreses tenen uns actius de grans valors per la recerca. Tenen, per exemple, dades. És a dir, quan tu fas la col·laboració amb una empresa i estàs fent un tema imaginem, de data science, doncs moltes empreses tenen molta informació o tenen equipaments que les mateixes universitats no tenen o tenen la possibilitat de treballar diguem, amb instal·lacions reals, amb rius, per exemple, cosa que potser des de la universitat tens un simulador fluvial. Per tant, com a persona que està en els dos entorns, no tens uns recursos específics, sinó que tens a la teva disposició els recursos que l'empresa i la universitat et dona. Referent a això, que el doctorant esdevé treballador de l'empresa, aquesta pot igualment utilitzar el treballador per a altres projectes de l'empresa de forma simultània?
És el cas de portar ja més d'un any en contracte amb una empresa i interès de fer la recerca del DI. Es pot fer, però amb la modalitat de cofinançament, perquè si ja no estàs treballant a temps complet en el projecte de recerca, la via prevista és la de la modalitat aquesta que no està tan ben finançada, la d'ajut específic. Molt bé. Vale, un mail que us enviaran i si la sessió és completa, sí. En aquest cas ha sigut una sessió tota en català. En principi aquestes són les preguntes. He vist que mentre s'estaven fent ja us han anat responent. En tot cas, si hi ha alguna altra qüestió i si no, podríem puntualment, a les 13 hores, podríem donar per tancada la mateixa. Ara ens han compartit la possibilitat de subscriure-us. Jo, al servei de butlletins del doctorat industrial, n'hi ha diverses modalitats, però una en particular és especialment interessant i és que periòdicament hi ha projectes que estan buscant candidats i, per tant, si us subscriviu, tindreu la possibilitat d'assabentar-vos de quines ofertes, quins projectes podrien ser adequats per als vostres interessos i, per tant, és una porta oberta a rebre, podríem dir, ofertes de feina. Molt bé, doncs, si no hi ha res més, agrair-vos la vostra assistència, demanar-vos que si voleu tenir el petit obsequi li digueu on el voleu rebre a l'adreça de correu de doctorats industrials i res, que passeu un bon cap de setmana. Moltes gràcies.